dia 23 d'abril. Un dia molt especial per escriptors, per lectors, per editorials, per llibreters, perquè avui és la diada de Sant Jordi. Aquest any, però, és una diada, diguem-ne, diferent de la resta, en el qual doncs, les autoritats sanitàries ens han confinat i, per tant, no podrem sortir al carrer ni a veure les parades, ni els llibres, ni podrem compartir amb els nostres amics les novetats literàries, no podrem signar. I tot plegat fa que aquesta diada tingui aquest punt de tristesa, aquest punt d'enyorament, però no em resigno. I d'alguna manera voldria contribuir a posar el meu granet de sorra perquè Sant Jordi no el deixem de reivindicar mai, encara que sigui en èpoques de confinament. Confinada a casa, ja ho veieu, però he fet el meu propi atrezzo perquè em pugui sentir doncs, una miqueta a dins d'aquesta jornada literària que ha estat segrestada per aquest famós coronavirus. Mireu, tinc els llibres, la rosa, aquí a sobre més llibres. A darrere tinc un gravat d'un Sant Jordi espectacular de Junceda. I tot plegat fa doncs, que em pugui inspirar per poder compartir amb vosaltres una història que us voldria explicar justament pel dia de Sant Jordi. Quina història? Doncs la seva història. La història de Sant Jordi. Per què barregem Sant Jordi, el cavaller, amb la rosa i també amb els llibres? D'on t'arrenca tot plegat? Som-hi. Comencem pel cavaller, Sant Jordi. De fet, hi ha poques dades de la seva trajectòria, però les poques que hi ha coincideixen que va néixer l'any 270 després de Crist i que va acabar sent doncs, un soldat de les legions romanes. Era un home que era coetani de Dioclecià, que aquest emperador romà de seguida va anar contra els cristians. Aquest soldat, Giorgio, com es coneixia aleshores, de seguida va sentir afinitat per les tesis cristianes i es va trobar amb un cul de sac perquè Dioclecià va començar a perseguir de manera severa tots els cristians. Ell es va quedar entre l'espasa i la paret, mai més ben dit, i va haver de decidir que veia si continuava sent coherent amb les seves idees o ho deixava passar. Finalment va decidir plantar-se i això va provocar doncs, que l'exèrcit de Dioclecià el va agafar presoner, el va torturar, el va cremar, el va esquarterar i moriria màrtir. Un dia molt significatiu, un 23 d'abril de l'any 303. La data ja comença a sortir. Així comença tot. Evidentment, aquí us s'hauria pogut acabar la història. Màrtir, i prou, s'ha acabat. Però no, va continuar. Seria llarg d'explicar el per què va continuar d'aquesta manera, perquè de seguida vaig veure doncs, que hi havia algunes d'aquests cavallers feudals, d'aquestes cavallers d'armes amb els quals van fer les creuades contra l'Islam, de seguida van adoptar la figura de Sant Jordi com a símbol. El portaven en els seus escuts i la bandera de fons blanc amb la creu vermella va formar part dels seus estendards. De seguida, la figura mítica de Sant Jordi es va escampar per aquests cavallers d'aquestes creuades per Europa, sobretot. I trobaríem, per exemple, un rei tan significatiu com el rei de la Gran Bretanya, Ricard Cor de Lleó, que quan venia de Palestina es feia un tip d'explicar les batalles sempre amb Sant Jordi pel mig. El tenia ben apassionat. Aquí a casa nostra també, no us penseu pas, perquè, per exemple, Pere el Catòlic també va adoptar la bandera de Sant Jordi pels seus propis estendards i fins i tot els almogàvers, aquests mercenaris catalans, el duien sempre en les banderes que portaven en els seus vaixells que anaven per la Mediterrània. A més, doncs, quan anaven a atacar aquests almogàvers, deien sempre el seu crit de guerra, que era per Sant Jordi i desperta ferro. Ja veieu, Sant Jordi començava a ser popular també a casa nostra, però hauríem d'esperar una data molt significativa, que seria l'any 1348. Què passa? En aquest any justament arriba la famosa pesta. I aquí es barregen elements més mítics, elements doncs, de la tradició, de les llegendes, en la qual surt la figura del drac. El drac, d'una manera, diguem-ne, popular, era mal vist, era un símbol en el qual era una mena de bitxarraco que tenia un alè pestilent, molt similar a la pesta, i van associar la gent de les capes socials més baixes al drac amb la pesta. I va ser aleshores que va sorgir la figura del cavaller Sant Jordi,
que justament a cavall i amb la seva llança matava el drac. I aleshores també acabava amb aquella mortaldat de la pesta. Això va fer, doncs, que si la figura de Sant Jordi era popular entre l'aristocràcia, també ho va ser-ho, doncs, amb les capes més populars d'aquella societat catalana, i Sant Jordi es va convertir ja en un, diguem-ne, personatge transversal, com diríem ara. Així es va eixamplar la figura de Sant Jordi. I ja tenim dos elements importants, que és Sant Jordi, el cavaller, i el drac, que expliquen, doncs, que ferint el drac, matant-lo, la seva llança es va clavar fent de gotejar unes gotes de sang vermelles, igual de vermelles que els pètals d'una rosa avellotada, amb la qual, doncs, allà on havien caigut aquelles gotes del drac, al cap d'un any sortiria un roser, que cada 23 d'abril doncs en sortirien florides unes roses vermelles, com la sang del drac. Ja ho tenim tot? Tenim el drac, les roses i el cavaller. Ens falten els llibres. Anem pels llibres. Seria d'aquesta manera, doncs, que els llibres, evidentment, encara tardaríem bastant per rebre'ls abans, però us hauria d'explicar que aquesta figura de Sant Jordi es va convertir, a més, en un element identitari català. I és aleshores, doncs, que és tan popular entre tota la gent que en l'any 1456 les Corts Catalanes el nombren ja patró oficial de Catalunya. Cada cop és més famós dins una societat catalana i és aleshores, doncs, que fins i tot quan hi ha la famosa derrota del 1714, les tropes borbòniques agafen la bandera de Sant Jordi, recordem-la, fons blanc amb la creu vermella, com a botí de guerra, sabent el significat patriòtic que tenia pels catalans. A partir d'aquell moment, doncs, la figura de Sant Jordi queda esmorteïda, pràcticament inexistent. La derrota que es va patir contra Felip V va ser dura. I hauríem d'esperar, doncs, a la Renaixença, finals del segle XIX, primers del segle XX, en el qual la figura de Sant Jordi torna a emergir. Evidentment, amb la Renaixença, la seva història es converteix en una història poètica, romàntica, i més tard potser ja començaria a adoptar uns elements en els quals serien reivindicatius d'aquella política catalana que començava a reaccionar. Evidentment, la seva dissidència amb Dioclecià, això va afavorir perquè fos també una, diguem-ne, una part important de les reivindicacions catalanistes del moment. Però no seria ja fins al segle XX que amb la Mancomunitat Catalana va ajuntar aquella poesia romàntica, patriòtica de la Renaixença i va afegir-hi, doncs, un element més, que va ser justament, doncs, el tema dels llibres. Com? De quina manera? Doncs la Mancomunitat va entendre que podia ser un bon element per fomentar la lectura i, gràcies a la Cambra de Comerç de l'època i també del sector editorial, van decidir, doncs, que podrien fer una jornada del Dia del Llibre. I així, aprofitant, doncs, els anys de les Exposicions Universals de Barcelona, es va crear la Diada del Llibre. Inicialment es va fer el 7 d'octubre de l'any 1927, bàsicament feta, impulsada per llibreters, per editorials i poca cosa més. Però això vam veure que agafava fort amb aquella societat catalana i aleshores, amb molta vista, van traspassar justament aquella jornada literària del mes d'octubre al mes d'abril. Per què? Bàsicament perquè el mes d'abril feia més bon temps, la gent podia passejar millor per les parades de llibres, podia, doncs, gaudir d'aquella trobada al carrer, seria més popular, i aleshores també van entendre que podien casar-ho amb aquesta data que ja començava a ser tan simbòlica. No només perquè un 23 d'abril de l'any 303, recordeu, havia mort aquella futura imatge del patró de Catalunya, Sant Jordi, sinó que també se'n van donar compte que un 23 d'abril havia mort Shakespeare, i un 23 d'abril, doncs, també havia mort un altre personatge important de la literatura, Miguel de Cervantes,
I, per tant, això va fer doncs, com realment tots els astres s'havien alineat perquè doncs, el 23 d'abril de cada any fos una data simbòlica marcada justament per les lletres, per la patró de Sant Jordi i per les roses. Ja ho teníem gairebé tot. Va ser aleshores doncs, com realment havíem casat aquests tres elements. La rosa, evidentment, també ho lligava tot. Tenia aquest sentiment patriòtic romàntic amb el qual la rosa s'acompanyava amb un llibre. La rosa doncs, simbolitzava l'amor. Sempre, a vegades, sovint, s'hi posava una espiga que era el símbol de la fecunditat. I tot plegat, cavaller, Sant Jordi, roses i llibre, ja teníem el paquet sencer. Ja s'havia configurat un mite amb tres elements imprescindibles dins la nostra cultura catalana. I així va començar aquesta llegenda i també aquesta diada tan nostrada. Sempre seria així? Doncs no. Bàsicament, això va continuar sempre seguint els vaivens de l'esdevenir de la història, però trobem diades de Sant Jordi excepcionals justament quan parlem de la Guerra Civil Espanyola. És evident que la guerra ho arrossega tot i justament seria en el mes d'abril de l'any 1937 que es comença a preparar la Diada de Sant Jordi enmig de la guerra. Està clar que la guerra condiciona la preparació d'aquella diada i això fa doncs, que traslladin la data del mes d'abril al mes de maig, pensant doncs, que podria ser una data més favorable perquè en aquell moment al front estava la cosa bastant complicada. Però què va passar? Recordem que el mes de maig de l'any 1937 hi va haver-hi un marrón important, ja ho sabeu, els fets de maig de l'any 37, en el qual les autoritats de la Generalitat es van... hi va haver-hi uns aldarulls importantíssims contra les forces anarquistes i va provocar realment que no es pogués fer aquella diada de Sant Jordi pel mes de maig. I això va provocar una segona pròrroga i van enllaçar doncs, la Diada de Sant Jordi que es fes, es posposés un mes més tard, el 15 de juny. Aleshores sí que es va fer aquella Diada de Sant Jordi, tot i que molt precàriament. La guerra, repeteixo, ho condicionava molt i segons expliquen les hemeroteques, deixem-me que us llegeixi literalment el que deia, diu, les circumstàncies en aquests dies tan terribles faran encara més simpàtic l'esdeveniment. La nostra festa del llibre sempre ha tingut un esperit combatiu i ens instruïm per tal d'assolir aquesta exactitud que ens aparta de la barbàrie, col·locant-nos al lloc que ens correspon, dintre del món civilitzat. Fusells al front i llibres a la rereguarda. Però també explica, com dèiem, la guerra ho trastoca tot, que els estands de la fira no s'han pogut acabar d'instal·lar tal i com hauríem volgut arran de les mancances de la guerra. Algunes taules orlades amb els colors de la bandera republicana i la catalana, amb els llibres exposats com s'ha pogut. Fusells i llibres, però no s'havia perdut l'essència d'aquella diada de Sant Jordi. Tornem a parlar d'altres diades excepcionals. I seria ja molt diferent aquell primer Sant Jordi sota el comandament franquista, un 23 d'abril de l'any 1939, primer any triomfal, com deia la retòrica franquista. Diu La Vanguardia, que aleshores ja era La Vanguardia espanyola. Ho descriu així. La cola llegaba hasta la Plaza de la República, rebautizada como Plaza de San Jaime. Centenares de personas esperaban su turno para entrar en el Palau de la Generalitat, es decir, la Diputación Provincial. Hacía 3 años desde 1936 que la festividad de San Jorge no se celebraba oficialmente, pero el domingo 23 de abril de 1939, gracias al conde de Montseny, presidente de la comisión gestora de la Diputación, el señor José María Milá, avi de la famosa Mercedes Milá, tanco paréntesis, incorporó la fiesta al calendario del primer año triunfal. Los visitantes, tras haber comprado la tradicional rosa en la planta baja del palacio y haber visto en el primer piso el mural pintado por Joaquín Mir, que los rojos separatistas hicieron desaparecer, recibieron como obsequio dos postales. Las instantáneas retrataban el mismo espacio, la capilla de San Jorge del Palacio, pero mientras que una mostraba aquel recinto tan querido por los católicos barceloneses antes de la revolución marxista, la otra fotografiaba su estado calamitoso tras haber sido convertida por los rojos en cuarto de duchas para soldados. Por ello, la misa institucional
no pudo oficiarse en la dicha capilla. Tuvo que ser de campaña y se celebró en la Avenida Diagonal, ahora dicha la Avenida del Generalísimo. Ja ho veieu. Diguem-ne que els llibres catalans van patir el seu particular Fahrenheit, molts cremats, destruïts i substituïts per llibres del règim, com per exemple, quatre títols, perquè entengueu per on anaven les coses. Bestsellers com aquest, Palabras del Caudillo, seria un dels llibres, Discursos de José Antonio, Por una España Mejor, i pels més petits, els quaderns de Fletxes i Pelayos, que potser alguns de més edat encara recordareu, amb aquells textos que avui en diríem adoctrinar la canalla. Ah, i les parades dels llibres que hi havia també per les dones en la secció femenina, amb un títol realment que explicava la situació com havia canviat. La mujer española, madre y reina de su hogar. Els diaris franquistes també es feien ressò de la diada. Escolteu el que deien. Que los buenos libros ahoguen el mal hecho por los malos, libros nacionales, esencia hispana escrita. Y era hora. Se acabaron los tiempos de fácil embeleso ante todo lo extranjero. Comprar libros españoles con un 10% de descuento podrán adquirirse en los stands los libros decentes, derrotada la tiranía roja. Los puestos de venta han recobrado la dignidad, haciendo desaparecer para siempre jamás la pobre literatura marxista. No hi havia color, ja ho veieu. A l'any 1943 les autoritats franquistes van fer un canvi de data perquè resulta que el 23 d'abril coincidia aquell any amb el Divendres Sant i clar, davant d'aquella església catòlica conservadora no es podia fer un Sant Jordi amb el dolor d'un Divendres Sant. Sant Jordi era una festa festiva i ho van canviar de data. També canviarien la data en l'any 1962 i l'any 1973 perquè també va coincidir justament amb el dilluns de Pasqua, el dia que s'havia de portar la mona als padrins en els seus fiols. I va estar sempre embarcat per aquelles autoritats franquistes que realment doncs, era molt complicat tirar endavant un Sant Jordi il·lustrat com el que coneixem ara. Els Sant Jordis, en tot cas, els catalanistes, quedarien restringits a la part més clandestina. I en l'any 1956 va haver-hi doncs, una mena d'octavetes tirades clandestinament des d'un balcó enmig de les parades dels llibres franquistes, amb els quals doncs, només hi havia una frase que deia «Sant Jordi, per Sant Jordi, desperta ferro». Era aquella mena de crit de guerra dels almogaves, recordeu? Però què passava? Que el català estava realment molt enterrat. La dictadura havia sigut duríssima amb la nostra cultura i això va fer doncs, com realment les diades eren totalment ficades en aquell túnel de la dictadura que era molt difícil que la cultura catalana pogués sobreviure. De fet, el català es va convertir només en una llengua quotidiana. Es podia parlar a casa, amb la intimitat, això sí, com deia aquell. En l'esfera pública, en l'esfera, doncs, diguem-ne, cultural, el català va quedar totalment abolit. Però gràcies a la gent que des de casa baixava les persianes perquè no s'escoltés des de fora, que sempre es deia hablament cristiano, a casa, repeteixo, es parlava en català. I salvàvem els mots, com deia el Salvador Espriu. És d'aquesta manera que continuem endavant i és aleshores que ja a finals dels anys 50, primers dels 60, hi ha una sèrie d'incidents que fan reaccionar algunes persones. Podríem parlar en l'any 1960 l'incident d'en Galinsonga, ja sabeu aquest director de La Vanguardia, que va dir que els catalans eren com una merda per haver assistit a una missa en català. Després vindrien els fets del Palau, en el qual Jordi Pujol va ser detingut, i això va fer reaccionar. Va fer reaccionar algunes famílies de proms importants a casa nostra, podríem parlar de la família Millet, si sí, no rigueu, de la família dels Carulla, i altres noms importants, que van veure que podien començar a sortir de l'armari. S'havien de reivindicar ja aquella literatura, bona literatura en català, encara que fos de manera molt tímida.
I així trobem doncs, la creació d'editorials tan importants com Edicions 62, Enciclopèdia Catalana, i a poc a poc, doncs, es van arribar a treure de manera molt tímida, amb una censura molt potent encara, però que sí que hi van haver-hi escriptors, com per exemple Josep Pla, doncs, que començava a editar llibres, els seus llibres en català. És així doncs, que comencem a veure doncs, com aquell camí, aquell túnel fosc, hi havia llum al final del túnel. Aquí trobem una mena com de revifalla cultural gràcies a l'estructura d'una associació importantíssima que és Òmnium Cultural. Neix amb aquesta voluntat de voler donar oxigen a aquella cultura catalana que estava sota mínims i amb el qual crea un premi literari, que és el Premi Sant Jordi, justament, amb un premi econòmic important, 150.000 pessetes, poca broma. No era pocs diners per aquella època i en el fons volia contrarrestar el Premi Nadal de Literatura, que també tenia el mateix premi, 150.000 pessetes, però que evidentment demanava que les obres estiguessin escrites en castellà. Òmnium, el Premi Sant Jordi i el Premi Nadal amb novel·les en castellà. Així comencem a tirar endavant doncs, aquesta normalitat i realment doncs, veiem que la gent s'ha guardat encara a casa alguns llibres de l'època franquista. Jo aquí, per exemple, en tinc dos. De fet, és un llibre amb dos volums que formarien part d'aquesta mena de biblioteca clandestina que molta gent no va voler cremar, molta gent no va voler destruir. És ni més ni menys que Incerta glòria, del Joan Sales. És de l'edició de l'any 1957. Per tant, és una d'aquestes joies que es van poder salvar d'aquest Fahrenheit de la dictadura franquista. I a mica, la societat civil catalana començava a caminar. Trobaríem, per exemple, moviments tan importants com els 16 jutges, també la nova cançó, també doncs, un moviment estudiantil important, un primer sindicat d'estudiants de la Universitat de Barcelona, sortiria a comissions obreres i tot començava doncs, a sumar perquè allò havia de començar ja a tenir una altra perspectiva. De fet, Òmnium, l'any 1963, em sembla que és, inicia una campanya per demanar l'escola en català. El 1967 impulsa cursos en català per tot el territori amb seus doncs, a les ciutats més importants de la zona industrial, com per exemple Terrassa, Granollers, Igualada, Mataró, i així nasca. L'any 1968, Òmnium també impulsa l'any Fabra, importantíssim. I el 1969 crea tres premis nous, també realment d'aquells que llencen la cultura un pas endavant amb molta força. Seria el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, seria també el Premi Mercè Rodoreda de Contes Curts i el Cala Riba de Poesia. De mica en mica anàvem sortint i sortíem gradualment cap a aquella normalitat, convertint ja, ara sí, la festa de Sant Jordi en una festa molt important, sobretot per a escriptors i per llibreries i per a editorials, perquè la festa de Sant Jordi es convertiria gairebé en aquells salvavides, perquè no hem d'oblidar, i ho diré així de clar, estem en un país en què la cultura sovint el posen en el darrer vagó del tren, que quan venen temps de crisi treuen el vagó i el posen en una via morta. Sant Jordi, importantíssim. I això és perquè el volem reivindicar, no només perquè forma part de la nostra cultura, de la nostra història, sinó també perquè forma part d'un impuls econòmic que ens fa molta falta, perquè sense cultura no anem enlloc. Bé, anem acabant, però abans deixeu-me que parli d'altres formes de confinament, dissortadament ben actuals. Us voldria parlar dels llibres confinats. I direu, i això què és? Doncs mireu, són els llibres de persones que han escrit a la presó i que formen part d'aquesta mena de lligam dels presos polítics amb la societat civil que els espera fora.
Són llibres confinats, de persones que estan confinades de manera injusta, molt abans que vingués el coronavirus, i que amb els seus llibres escrits des de la presó ens ajuden a mantenir-los vius dins la nostra vida, dins la nostra memòria. Ells també fan història amb els seus llibres que expliquen les seves emocions, els seus sentiments, i que ens arriben a través dels barrots, de les reixes, de les seves cel·les. Mireu, penso que és molt important que en parlem d'aquests llibres també, perquè comprar-los, tenir-los, llegir-los, ens ajuden a tenir aquest lligam d'aquest fil que no s'acaba de trencar. Per si no els teniu al cap, els llibres són fàcils de recordar, us els dic seguidament. Contes des de la presó, de l'Oriol Junqueras, Esperança i llibertat, de Raül Romeva, Carregades de raons, de la Dolors Bassa, Tres dies a la presó, del Jordi Cuixart i la Gemma Nierga, Escrits de presó, del Joaquim Forn, i Persistim, del Jordi Turull. Compreu-los, llegiu-los, i us els feu vostres, i a la vegada ajudem a que aquests presos polítics injustament oblidats i tancats ens ajudin a fer un Sant Jordi una mica més normalitzat. I ara sí, podríem parlar del coronavirus que ens ha tingut tan confinats. Evidentment no tot ha sigut negatiu, almenys per part meva, perquè el coronavirus m'ha fet estar a casa, m'ha fet agafar unes vacances forçades, amb el qual doncs, m'ha servit a mi, que vaig sempre a escassa de temps, doncs per poder tenir temps. Per què? Doncs per reordenar idees, per escriure parrafades i sobretot perquè vull posar ja en pista de sortida un llibre que fa temps que hi penso i que el temps de confinament m'ha servit per començar a posar les primeres peces d'un nou projecte, un nou llibre. I direu, de què va? Mireu, d'entrada us puc dir el títol. El títol, que és una mica enigmàtic, ja us avanço. El títol és Déjà vu. Déjà vu. Ja sé que us deixarà una miqueta preguntant i què vol dir això, de què va, el títol no ens ajuda, no explica res del contingut, del perquè, de les teves intencions, què penses escriure. Déjà vu, de fet, és una expressió francesa, ja ho sabeu, què vol dir literalment? El que ja està vist, el que ja s'ha viscut, que descriu l'experiència de sentir davant d'una experiència nova com si no ja ho haguessis viscut. Tots hem fet un déjà vu en la nostra vida, tots hem tingut una situació que dius això ja ho he viscut, no sé com, però m'ha vingut a la memòria. Això és un déjà vu. Doncs justament perquè la història sempre es repeteix i això no deixa de ser un déjà vu. Per donar més pistes, hauria de dir-vos el títol complet amb el seu subtítol, Déjà vu, en gros, però més petit hi ha un subtítol que diu, literalment, textualment, Elna, a Atenes, 1939-2019. Sí, ara ja us he donat més pistes. El tema va d'Elna, la maternitat d'Elna, la història que ja sabeu que a mi m'ha canviat la vida, tant a nivell professional com a nivell personal. Doncs sí, amics i amigues, la història repeteix, és un déjà vu, perquè m'ha arribat la notícia que a Atenes, en un barri perifèric, plena de blocs tancats, buits, abandonats per culpa de la crisi immobiliària de l'any 2008, està plena de refugiats sirians que s'han convertit en ocupes, que ocupen aquells pisos buits per poder sobreviure, malviure, quan han fugit del seu país. I per què ve per aquí la cosa? Doncs bàsicament perquè un dia em va arribar la notícia que una amiga meva passejant per Atenes es va trobar en aquest barri perifèric i de cop i volta davant d'un d'aquests edificis ocupats hi havia un rètol que posava Maternity d'Elna. De seguida em va trucar i m'ho va explicar i li vaig dir entra dintre i pregunta què és això de la maternitat d'Elna a Atenes. Va entrar i va veure que senzillament era una ONG catalana de voluntaris que ajudaven els refugiats sirians, en aquest cas dones sirianes, dones embarassades sirianes, nens petits que anaven amb mares sirianes, que estaven a dins d'aquest edifici i que aquesta ONG els estava ajudant i que evidentment s'havien emmirallat amb la història de la maternitat d'Elna del Rosselló francès
per poder donar sortida a una sèrie d'ajudes exclusivament per dones sirianes, mares sirianes, dones embarassades sirianes. Era un mirall d'aquella història de la maternitat d'Elna de l'any 1939, que 80 anys més tard, mira per on s'ha repetit. Era una notícia extraordinària per mi, perquè semblava doncs, com si aquella llavor de l'Elisabeth Aidemes, la fundadora de la maternitat d'Elna del Rosselló francès, doncs havia, diguem-ne, inspirat perquè ara uns altres voluntaris, també cooperants, ajudaven a altres refugiats que també fugien de la guerra, de la misèria. I això va fer doncs, que de seguida hi veiés una oportunitat per poder fer un llibre diferent. Us he de dir que el llibre dels refugiats, tot i que és un tema que ens toca, que ens colpeix, que sovint ens deixa molt tocats, perquè són temes amb els quals el drama humà és poderós, mai he tingut, diguem-ne, unes vendes, unes grans vendes. I això fa que el món editorial a vegades han de fugir de fer aquests llibres. Però jo he pensat que valia la pena. Hi poso la banya en el forat i he pensat que tenia l'obligació, si més no, que si un llibre que va inspirar, com la maternitat d'Elna, que hi haguessin voluntaris que 80 anys més tard tirés endavant un projecte adoptant el mateix nom, que valia la pena que jo me'n fes ressò escrivint, ara sí, doncs les vides, els titulars de les seves experiències, ara mares sirianes del que ha sigut aquest nou exili. Era un déjà vu, és un déjà vu. I mireu si és un déjà vu, que permeteu-me que comparteixi amb vosaltres dues transcripcions d'una mare, una mare siriana de l'any 2019 i d'una mare republicana de l'any 1939. Ja us avanço que poques diferències veureu entre un text i un altre. Diu així. El mar sempre present, i aquella platja s'havia convertit en casa nostra. Arribar fins allà havia sigut ja una odissea, però el tracte dels que ens vigilaven era vexatori. Nosaltres érem els estrangers, els que ningú no vol, érem refugiats, érem els indesitjables, i a mi em preocupaven els meus fills petits. Eren massa menuts per a sobreviure més d'aquella munió de gent. El segon text diu així. Sense menjar, amb fred, però havíem decidit marxar deixant enrere casa, família, per fugir de la guerra, per salvar les nostres vides, per trobar un futur millor per ells. Però per aquells que ens vigilàvem només érem refugiats, estrangers de mal fiar que fèiem nosa. És difícil, abans ja us he avisat, saber si parlem d'una mare republicana de la platja d'Argelers a l'any 1939 o d'una mare siriana acampada a la platja de Lesbos. Oi que sí? Ja ho veieu, un déjà vu. Però en dos casos trobem bona gent que els ajuda. Primer l'Elisabeth Aidemes amb la maternitat d'Elna i 80 anys més tard una ONG catalana, Atenes. El confinament no va deixar d'anar a Grècia, tal com havia previst, però parlo amb aquests testimonis per internet i de moment vaig escrivint, a l'espera d'endinsar-me de ple, in situ a Atenes, en aquells mars de sentiments que m'inspiraran segur escriure un epíleg potent. Espero i desitjo que el proper llibre, Déjà vu, el puguem presentar per Sant Jordi de l'any 2021, amb parades plenes de llibres, de roses, i que ens puguem tocar, abraçar i compartir plegats una diada com cal. Mentrestant, cuideu-vos molt, salut i llibres, i bona diada de Sant Jordi.